Comerciantes. Se puso de moda hace tiempo y con esto de la pandemia pues parece ser que ha mejorado, ¿no? Por la situación generalmente fuera del casco urbano, por el recinto que está aislado, porque no hay contagio personal, los huertos urbanos cada vez más de moda. También han llegado estos huertos urbanos a la ciudad de Xixona. Hasta allí nos vamos, de la mano de Joan Lluís Escoda. Joan Lluís, t'has triat bon poble, amic, el poble més dolç del món, ara en Nadal també. Joan Lluís, Xixona, bon dia, endavant. Doncs així és, moltes gràcies companys, ens trobem a Xixona, se n'hem vingut concretament a les portes de l'Ajuntament per a informar d'una notícia important, i és que recordem per a tots els ciutadans i ciutadanes de Xixona que a partir de gener es tornen a adjudicar els 15 horts urbans que disposa la localitat, 6 per a persones jubilades, 6 per a persones aturades, i els 3 que queden per a les persones de la ciutadania en general que no reunisca aquests requisits. I és que els horts urbans és una opció important que estan creant els nostres ajuntaments per diverses causes, no? Una és el fet de conrear aquestes terres que estan ermes i que finalment que tinguin aquest conreu potencia que estiguen cultivades, que estiguen cuidades i que estigui cuidat el nostre entorn. Per una altra, facilitar també a les persones que tenen temps lliure aquesta relació amb la natura, com no podia, i a l'ecologia, evidentment, per a produir directament els seus productes que, segons informen, de cada hort urbà poden donar abast a una família de 4 membres. Després també és important aquests horts urbans perquè finalment conrear la terra d'una manera saludable i responsable ajuda a millorar la nostra autoestima també en aquestes situacions que, com sabem, poden tindre situacions complicades o molt de temps lliure d'alguna manera. També ajuda a interrelacionar-se, a crear espais de diàleg entre uns i altres de les persones que estan allà conreant i, com no, conèixer un poc més l'agricultura, el seu treball i què costa de poder-se fer a l'hora de poder-se abastir d'una manera saludable i ecològica. Doncs aquesta aposta que estan fent molts ajuntaments, Xixona és un d'ells, amb aquestes 15 places, a partir de gener es tornen a adjudicar, perquè, com saben, aquest procés s'ha d'adjudicar, es trau a totes les persones que vulguin apuntar-se, han de vindre ací a l'Ajuntament per a poder-se informar, també, evidentment, en aquesta situació, per telèfon, podran registrar-se d'una manera senzilla, tant si han tingut ja un hort urbà com si no han tingut un hort urbà, com si és la primera vegada com si volen repetir. I la veritat és que és una manera de tindre aquest contacte amb la natura, ocupar el nostre temps, ja sabem si són persones jubilades o si són persones aturades, o finalment volem tindre aquest contacte i produir amb la natura de manera ecològica responsable els nostres aliments, ja saben, han de vindre fins ací, fins a Xixona, informar-se, instaurar aquesta llista, com tots els processos tindrà un procés d'al·legacions i si no s'adjudicarà de manera definitiva fins que torni a acabar aquesta licitació. D'alguna manera, d'aixòs horts urbans per a tornar a donar l'oportunitat a les persones que creguen que tinguen la necessitat. Doncs, companys, aquesta és la notícia. Ja saben, aquesta aposta de molts ajuntaments per habilitar aquests horts urbans, aquests espais del nostre entorn perquè estiguen cuidats i garantir també amb les persones aquesta alimentació saludable i aquest contacte amb l'agricultura, aquest sector primari tan important per a les nostres terres, que això també pot ser que després ens agrade i vulguem muntar d'alguna manera un negoci. Doncs ja saben, companys, tornem a la connexió, ens quedem ací a Xixona amb els horts urbans.